Benvinguts a l'School Song Contest, un concurs organitzat per la Fundació Escola Cristiana de Catalunya i que permet treballar de manera interdisciplinar assignatures com l'anglès, la música o la tecnologia. A més, permet posar en pràctica habilitats com la creativitat o el treball en equip en l'alumnat de cicle superior de primària i de l'ESO. Enguany, al concurs hi han participat gairebé 600 alumnes de 12 escoles diferents i hem atorgat premis en les categories de millor pòster, millor videoclip en llengua anglesa i millor actuació en directe el dia del festival. Pues una mica d'anglès hem après perquè la cançó era en anglès i també que quan fas una cosa en grup té una recompensa si la fas bé. Durant aquests mesos en el treball en equip han treballat sobretot l'empatia per conèixer entre ells els seus punts forts i febles i han treballat la lletra de la cançó, l'afinació, la coordinació i el ball. S'han ajudat molt entre ells i ha sigut un gran treball en equip. Doncs sobretot ha sigut una miqueta aprendre a contenir els nervis. A part, el tipus coordinar-nos tots, perquè no teníem gaire de posa't aquí, posa't allà. Llavors ha costat una mica. Era molt difícil. Però som una classe bastant unida i ha sortit bastant bé. Hem evolucionat molt perquè partíem de zero i han fet les músiques, les lletres, i com que ho han fet tot, doncs l'evolució ha sigut molt amunt. La nostra cançó parla sobre els canvis mediambientals, l'agenda del 2030, les ODS i també no importa l'edat per prendre les nostres decisions. Doncs bé, aquest concurs ens ha servit nosaltres per aportar coneixements ja no només de tecnologia, sinó també en anglès, però sobretot hem aprofitat aquest projecte per participar en el medi ambient i en parlar de temes molt importants com les ODS o com l'agenda 2030. Gràcies a tots els participants, docents i a l'organització per fer possible aquest esdeveniment. See you next year with even more music and talent.